El passat 2 de juliol, efectivament, es van suspendre les llicències de tota activitat turística nova a tota la ciutat. Ho van fer sense disposar d'informes preceptius necessaris i ho van fer sense avaluar l'impacte econòmic i els llocs de treball afectats a la ciutat. En una clara mostra d'irresponsabilitat impròpia d'algú que vol governar Barcelona. Ustedes han querido matar moscas a cañonazos, sin tener en cuenta sus consecuencias. Amb la seva suspensió, vostès ataquen els fonaments de la indústria turística de Barcelona, els establiments d'allotjament turístic, però també posen en perill moltes més activitats relacionades amb el turisme. Posen en perill tots aquells serveis auxiliars relacionats amb els hotels, la restauració, el comerç, els taxis, inclús el transport públic, molt freqüentat també per turistes, o el 90% dels visitants dels museus municipals que també són turistes. Saben quan va suposar, quan, quan va suposar la inversió a l'any 2014 en hotels a Barcelona? 325 milions d'euros només en un any. Vostès saben que el 36% de la despesa d'un turista a Barcelona és en el comerç de Barcelona, el 36% de la despesa. Vostès ho estan carregant tot. I què han solucionat amb aquesta moratòria? Què han solucionat amb la moratòria? Han acabat amb els problemes? La Barceloneta continua a 20 manifestacions aquest estiu, han continuat a 20 manifestacions. Han parlat amb la gent afectada? En aquests primers tres mesos de mandat, l'alcaldessa de Colau ha fet exactament el contrari del que necessita Barcelona ha fet exactament el contrari del que es necessita per impulsar l'activitat econòmica. Està generant un efecte expulsió de l'activitat econòmica de Barcelona, expulsant els establiments turístics i dificultant, per exemple, també el turisme de compres que deixa diners a la ciutat. I, en canvi, està generant un efecte crida sobre altre tipus d'activitats, sobre activitats il·legals, com la venda il·legal del Tom Manta, o sobre el turisme incívic, gràcies a la seva permissivitat, a la ciutat. Vostès s'han batut un rècord, senyors del govern municipal. Aquest govern municipal de la senyora Ada Colau ha batut un rècord perquè ha fet que es passés, que el govern municipal passés de poder ser una part de la solució a ser una part del problema. Bé, abans m'he oblidat de dir que des del grup popular havíem presentat tres esmenes, una per concretar els projectes paralitzats, eh, aquesta sí que s'ha acceptat, s'ha acceptat una altra esmena per auditar l'increment il·limitat d'apartaments turístics il·legals que hi ha hagut durant aquests darrers 10 anys per veure precisament com s'havia arribat fins aquí. Malauradament PSC i Ciutadans, els proponents no m'han acceptat l'esmena i una última també d'introduir criteris liberalitzadors a les normatives municipals turístiques sobretot a establiments turístics com la zona turística com el de les Terrasses malauradament, malauradament també i sorprenentment ni Ciutadans ni PSC han acceptat aquestes esmenes també del Partit Popular. Jo demano al govern municipal que ho dugui a la pràctica, encara que no s'hagi pogut acceptar en la